Jo vull comentar-vos també sobre això, que hem contactat en el fill i en la filla. El fill major ja ha faltat, però crec que li diuen Vicente Jesús o alguna cosa així, i la filla Maria, els dos viuen encara. El major té 78 anys i ella té 74 i finalment no vindran perquè estan esglaiats en el tema de la calor. Ells viuen els dos a València i sí hem anat a Santilló un parell de vegades, els coneixem els dos, estan al tanto del tema. De fet, ens han deixat àlbums de fotos, tota una carpeta en poemes no publicats i documentació original, i inclús avui li he enviat per WhatsApp a d'ell el que és l'expedient de quan va ser represaliat a la guerra i que ens agraeix molt que estem treballant en la memòria de son pare i que segurament per a Tots Sants, que farà més fresqueta i solen vindre, a veure si es podem acompanyar a l'escola i veure que hem avançat i ensenyar-los coses. Però que vos agraeixen la tasca pedagògica i exhaustiva que estem fent del seu pare. I fer-ho en videoconferència? Sí, el diumenge he quedat que els farem una videoconferència des d'allà. Perfecte. Bueno, doncs esta és la primera acció, recuperar la memòria vinculada al mestre. Perquè sembla que per al poble és important, que va ser una persona reconeguda i que el seu magisteri era un bon magisteri, perquè recordeu, i entonces és recuperar-la. I aquest és el primer. Després de... Perdona, Joan. Digues, que vam comentar que hi havia alguna cosa publicada sobre el mestre, no? Hi ha alguna cosa, sí, però n'hi ha molt que no. El col·lectiu de Sollana, perquè ell després va estar allí... Bueno, ell va fer un llibre d'endevinalles, que crec que sí que està publicat, que se'l va autoeditar ell. N'hi ha un altre llibre que ha fet el col·lectiu de Sollana, que és l'escola, ell després va anar allí, a Meliana, a Sollana, a donar classe, i n'hi ha de fet tot un poemari pràcticament acabat, que se diu Del Mas i de la Vila, que no ha sigut mai editat, però sí que és cert que a través de la revista Les Tres Forques ella anava enviant de vegada en quan una col·laboració en poemes i tal. O sigui que és possible que hàgiu vist coses soltes publicades, però l'entitat del llibre com a tal no. I el fill, per exemple, ens ha donat molts poemes del que ells diuen estil eucarístic, perquè en un determinat moment inclús l'obispat es demanava poemes de caliu religiós i mariano i tal per enviar al papat a Roma. Igualment Sofia Salvador també em va enviar i ell també, i té un bon recull. Santi vols dir alguna cosa? Sí, que a més d'això també té un altre llibre de poemes que es diu Sinfonia en mi menor del mar, el mi major del mar menor, que també és autopublicat i que també el tenim a l'abast, o sigui que jo el tinc, el va regalar, que jo d'ell el vaig conèixer perquè quan col·laborava en Les Tres Forques vaig anar a veure a València, ell s'escrivia amb mon pare i en un moment donat mon pare me va dir, apanya tu en ell perquè jo tinc molta feina i no me puc apanyar. Entonces, per enviar informació a Les Tres Forques d'això, ja que col·laboràvem tant, una vegada vaig anar a veure a València. I, bueno, més d'una vegada. I això, que té moltes coses publicades. El llibre de Sollana se diu Poemes i és un llibre xicotet, però que té molt de contingut. Està pràcticament tota la seva biografia i uns quants poemes. Ara ens hem donat compte, quan la família ens ha fet arribar el taco de poemes que tenia, que no n'hi ha ni la quarta part, però que és molt... Una part en castellà. Ell en el 42 això comença a escriure en valencià en una època que precisament estava prohibit. Entonces n'hi ha un poquet des de poemes nous fins a poemes que després ha traduït, inclús poemes que parlen de la insistència que tenien en ell de que tenia que escriure'ls en castellà i que no el deixaven escriure en valencià. O de la inspecció educativa que passava per allà i anava a fotre'l en vez de ser una ferramenta per ajudar-lo en la seva tasca pedagògica. No sé al final com se farà el grup i suposant en el grup que se faci l'acció que té això, però jo sí que volia ressaltar que jo crec que està poc treballat, és molt interessant que això no se podrà recuperar. Ell és un mestre però que se diu depurar, enviat per les seves idees, castigat i arribat així. Clar, si se pot trobar
en algun dels seus poemes, alguna cosa ressò d'aquest sentiment que potser tenia. Després és interessant la metodologia, ell ve d'una escola novedosa, també sí, a partir dels seus treballs podré trobar alguna cosa d'això. I després a mi també seria interessant fer un llistat d'alumnes vius, que encara que no estiguin així, si recordeu alumnes que estan, també per reconèixer, per veure un poc com es transtra en fonts orals, aquesta imatge que tenia perquè se l'estimaven, almenys segurament es traduirà la metodologia que utilitzava a partir dels testimonis. Simplement ho afegís perquè ho recollis, que la gent que se queda en el grup ja se comenta perquè no podem estar tots els llocs, però simplement posat en veu alta, això. Este grup de treball vam comentar de fer-ho a l'Open Arts, al garatge on tinc jo d'això, més que res perquè allí tinc més a l'abast tota la informació que tenim. Tinc un escàner per si n'hi ha que fer escanejar alguna foto, n'hi ha que escanejar alguna cosa, i per si tinguem que fer alguna altra cosa està més prop d'ací del poble, per si haguem de fer alguna altra cosa. Perquè, a més, a les Llometes segurament s'acumularà molta gent dels altres grups, però si algú vol desplaçar-se d'un a l'altre, d'ahir d'on dic jo a les Llometes, hi ha 3 o 4 quilòmetres que en cotxe costen un moment. Inicialment, quan fa calor, volem ficar-vos-ho fàcil. Sí, agarrar testimoni oral o a través de vídeo dels vostres records, de les anècdotes que tingueu. I el diumenge serà allí la festa, però tot el que puguem avançar divendres i dissabte, que al final és estar un ratet amb vosaltres i xerrant, que aneu contant cosetes. Jo he portat algunes fotos impreses, curioses, dels grups de tal, perquè pegueu una ullà, perquè n'hi ha de tot, de la vida d'ell, de l'escola i tal, i n'hi ha moltíssimes més que ens ha donat la família, però un poquet entre tots anar filant això. I respecte a el que ella dia de que va ser represaliat, és el que comentava. Avui... Més que repressió depurat. Sí, però jo tinc l'expedient, al final he aconseguit avui l'expedient i l'he passat a la família. I han estat molt, molt agraïts. L'heu de mirar i l'heu de llegir perquè és molt, molt curiós. Hasta fotos de la comunió de quan va ser coteret per justificar que ell no apoyó al régimen i que no era rojo i que... Increïble, increïble. I el van sancionar 2 anys. Del 39 al 41 no va poder... Que, ràpidament, és una de les grans figures oblidades que teníem en Assalt, probablement. Ni en tota l'escola de les Llometes ni en l'escola del Cantó tenim una persona, un professor o professora d'aquestes característiques i en la importància, no volia dir que els altres professors sí eren roïns, probablement també eren molt bones, però per tot el que han dit és una de les grans figures oblidades de Benassal i val la pena recuperar la seva història. Jo no sé quin producte final quedarà d'esta investigació, però que és molt interessant perquè probablement sigui una de les grans persones que tenim oblidades a Benassal. Connectant amb el que estava comentant Emili i el que vos dia del laboratori, el laboratori de treballar sense pressió és anem a començar això. En què acabarà? Doncs m'imagino que si teniu ganes i vos avellís pot acabar en la publicació d'un llibre per al poble, per a que se quede tot el seu testimoni, en una exposició, el que vulgueu. L'únic que intentarem des de la universitat també és en els recursos públics que paguem entre tots poder recolzar això també. La possibilitat de fer la publicació en el servei de publicacions o en la col·lecció que nosaltres tenim en el museu pot estar i pot facilitar-ho. El fer-ho en col·laboració amb l'Ajuntament, doncs més fàcilment encara. Llavors, el producte segurament no eixiran estos 3 dies, però estos 3 dies ficaran els membres perquè això siga possible. N'hi ha una altra cosa que sí que vos volíem demanar, i això perquè vaig ser l'altre dia, que és el de l'arxiu, la possibilitat de treballar en l'arxiu municipal. Sabem que l'arxiu municipal no està ben ordenat o que falta prou de treball i de més. Nosaltres l'any passat ja vam estar treballant en l'arxiu també de Llucena, no és tant per a que ja estigui tot organitzat, sinó per a millor ajudar fins i tot a ordenar, a organitzar i a mirar quin dels materials del que n'hi ha en l'arxiu que s'emmagatzena pot ser interessant per a recuperar la memòria d'aquesta escola, de l'altra o del mestre, perquè a vegades en el que eren les juntes municipals poden haver documents en els que se pot trobar alguna cosa. Vindrà Xavi
Xavi és este xic que vos dia antes, ell està prou acostumbrat a treballar en arxiu. David, que el tens ahí al costat, que este any ha fet un treball final de grau de magisteri sobre arxiu molt interessant, treballa molt bé també en arxiu. Hi ha gent molt interessada que pot ficar tota la seva tasca a ajudar també a que se puguen anar ordenant coses, després se torna tot al puesto i es posa vostre. Però si capiquera aquesta possibilitat seria molt interessant. Sí que està la possibilitat. Ara estem en obres a l'Ajuntament, per tant vam tindre que treure tots aquells documents més antics i més valuosos, sí que estan preservats en una sala. Sí que hi ha una espècie d'inventari que va fer el professor Pere Ribareda. Ell va fer com un xicotet inventari dels documents que ell va considerar més importants, i en base a això sí que anem a fer un espai únic per l'arxiu històric, i sí que estem treballant en això, per poder tindre sobretot escanejat i catalogat tot allò que tenim ací al poble. Per tant, treballar. De fet, Andreu Beltrán, patró de la Fundació Can Salvador, també està fent consultes i també ens està ajudant a l'hora de poder arxivar d'una manera correcta i guardar d'una manera correcta i inventariar tot el que n'hi ha així. No tenim ningú problema. Dintre d'esta acció estava el de la recuperació de la memòria del mestre i el treball d'arxiu. Però, claro, avui he parlat de Nima, que és la que s'encarrega de l'arxiu. I m'ha dit que en temps, que ara no ho havia pogut fer, que, a veure, us dic, ell ha mirat els esborranys d'actes del ple de l'Ajuntament de l'any 38 i no ha vist cap referència, ¿vale? Però que podria mirar totes les actes posteriors. Li he dit que no ho faci ella, que jo, però claro, no, avui demà dissabte, diumenge no, però he quedat que hem de quedar un dia, perquè com això no se tanca així, en Xavi i l'altre que vulgui anirem i revisarem totes les actes, no ho ha de fer ella. Entonces han quedat que se pot mirar els llibres d'actes de la Comissió Permanent, les actes de l'Ajuntament i el padró d'habitants. És tot a partir de l'any 49 i el 38. Entonces ella m'ha dit que buscaria les caixes de documentació per cas no hi ha arxiu físic i que podrien quedar un dia per a revisar perquè no tingui... Però claro, això no se pot fer este fin de setmana, però com ho dic que és obert, si Xavi li interessa o l'altre xic... Xavi era que estava així, igual que David, m'imagino que se va interessar en l'arxiu, no, David? Que arriba a l'ençà. És que els havia avisat que t'havien anat a fitxar i ha ficat un poc de colònia. Les expectatives eren altes. Per tant, l'arxiu de moment està aparcat, seria de com s'ha de fer parlar en aquestes... Però que això s'hauria de fer després d'aquestes jornades, no s'ho podria fer jornades. Ja ho parleu. Que no és que està abonat el tema, que no és que el tema està avisat, està així. Vale. I després n'hi ha una altra part, han arribat el Logi, Tomàs, que està amb nosaltres també en el museu, i Maria, que també és cuinera. I, ja arribarem ahir. Estàvem ara en una altra cosa de recuperar el que era la vida de l'escola, i ahir li havíem encarregat a una companya que no està així, ella actualment treballa a la Universitat de Terol, tenia que haver vingut l'altre dia que vam fer la visita a l'escoleta de les Jovetes, però va tindre un problema familiar i no va poder vindre. I entonces vam quedar que a veure si ho podíem fer ara. La idea que portàvem en ella treballa, ella és artista plàstica, i treballa molt en el que se diu cartografies, fer mapes, per dir-ho d'alguna forma. I entonces la idea és que juntament en ella anem a intentar fer una cartografia de lo que era l'escoleta i els masos dels que els xiquets i les xiquetes i els camins que anaven a l'escoleta. Potser encara no podem recuperar aquest camí, però el podem dibuixar. Han fet també... Hem portat mapes, l'altre dia vam parlar de fer, que ho he pogut fer, hem portat un mapa del territori a color grans, hem portat 3 o 4. I això i el material que portarà Neus, la gent que s'ha apuntat ahir, i juntament amb vosaltres, faran aquesta cartografia. Una part és la cartografia de l'escola i el territori, i una altra és la cartografia de l'escola.
perquè l'escola ha canviat molt. Després sabem que va Això, acabar sent... ell és l'arquitecte del que te vaig parlar i ell vos ho explicarà. Sí, res, no, que ja va ser per tots anys per iniciativa pròpia. Vaig fer una planimetria de lo que és l'escola, tant l'escola del Canto com l'escola de geometria, però és la principal planimetria, la tinc, tinc dibuixos en cap i després ja podes donar l'informe. Doncs ja informació ja la tenim. Quan vinga Neus, si estàs pitjant, jo crec que... Que me contacte, jo puc col·laborar també en el tema de la cartografia, que també sobre la nostra especialitat. I també hi havia una altra cosa i era que recuperant un poc la memòria, ho sabem de l'altra vegada quan vam vindre, el pare de Santi començava a fer el que és el voltant de l'escola. Ahir n'hi havia una altra part, Emili havia dit que a ell li agradaria estar ahí i mirar un aspecte que era adecentar tots els voltants de l'escola, per a poder recuperar la memòria que va lligada als jocs, a l'hortet, tot això, no? Però per lo que ens han dit, l'Ajuntament ja ha començat, s'ha adelantat i ja n'hi ha molt de treball fet, no? De s'havia desbrossat, sí, perquè estaré tot desbrossat. Però bueno, ahir, Emili també... Sí, efectivament l'Ajuntament ha fet molt bona tasca, està desbrossat, està net, si no hauria sigut complicat caminar per l'entorn. Jo, la meva idea, la gent que estigui en aquest grup, ja li peguem una volta i a veure què fem. Jo, en principi, inicialment havia pensat dues coses. Una, a millor no ho podem fer, però podem començar el camí o d'alguna manera fer la proposta, o, bueno, en definitiva, encetar la idea de que estigui millor senyalitzat. Ja veurem com i de quina manera, però que estigui més ben senyalitzat, per un cantó. I per l'altre, a més de desbrossar, sí que probablement tenia alguna planta més, algo més que la faré més bonica, que pare que és una escola. Òbviament, al temps que estem en aquestes calors, tenen que ser coses que no necessiten molta aigua. Però bé, si peguem una volta, en definitiva, en fer-la més atractiva i en una senyalització i en altres idees que puguem. I estaria bé també que se limpiara un poc el bosc aquell que hi ha baix i s'intentara ficar allí algun tipus de taula per a la gent si un dia vol anar a passar el diumenge. Una tauleta perquè la gent va a berenar, a almorzar... Sí, no sé si se podrà donar a temps a fer-ho este cap de setmana, però que és una cosa que a futur l'hem de seguir treballant. Estudiar si se pugui fer una zona també més d'ombra. Allò serà més complicat, això. Però, bueno, allí, al mateix Pinar hi ha una montonada d'ombra. Aquest matí he anat i m'he fixat i hi ha suficients huecos que si se tallaren, se limpiaren, això, hi ha suficients huecos per poder fer una zona d'ombra. Aquell Pinar és del Dia de l'Arbre de fa molts anys. Jo me'n recordo d'haver sembrat un d'aixòs pinets. Un Dia de l'Arbre vam anar allí i vam sembrar els pinets, però fa molts anys. Allí i el pantano, no? Sí. Com estan? Sí. Doncs hi ha un grup de gent que s'havia apuntat per a treballar en aquesta part de recuperació del patrimoni immaterial, de l'edifici, de l'entorn. I després, vinculat en això, era una idea que vosaltres teníeu de fer a temps, que és fer alguna cosa en l'escola, des del punt de vista museístic, la museïtzació de l'escoleta de les geometes. I llavors, ahir també hi havia un grup de gent que també s'havia apuntat per a pensar junts una miqueta què se feia. Nosaltres el que us vam dir és que des del museu estàvem treballant en un projecte junts en la Universitat de Lleida i en la memòria dels mestres cursillistes i conjuntament en la Universitat de Barcelona s'està ficant en marxa un programa virtual per a intentar fer una museïtzació virtual de diferents museus. I llavors, a nosaltres ens havien dit que si volíem que ho fèrem en Castelló en algun lloc, o en el museu nostre, que ja us hem dit que el museu està on està el patrimoni, i nosaltres ens vam dir que ho podríem fer en l'Escola de les Geometes. De tal forma que ells el que han fet és, a partir dels diaris, si us ho pot explicar també Marc, que està dintre del projecte, o Tomàs,
a partir dels diaris dels mestres cursillistes estan recreant com eren les classes en aquell moment, com se donava classe. I agafant les imatges de l'espai i dels mobles que n'hi havia, perquè teniu fotos i demés, fan una recreació en intel·ligència artificial que és com si estigués allí. Llavors, la idea que ens ha proposat és fer una museïtzació per a l'escoleta de les geometres, que la podríeu utilitzar per a... I això no lleva altres possibilitats d'ús. Una versió se diu virtual. Virtual. Sí. I això és una de les possibilitats que... Per començar és una bona idea, és unes bones començaments. I que se fa no inventada, sinó a partir, no? Bueno, lo que tenim allí en Lleida, el projecte s'està fent en diverses províncies d'Espanya, però justament en Lleida que se coordina vam trobar els diaris de l'any 32 d'estos cursillos. Són els diaris de més de 200 alumnes, de 11 dies. Per tant, són 2.000 diaris. Són 2.000 diaris que quan els llegeixes tots, te pots fer una idea molt clara de lo que va passar cada dia. Entonces, en tota aquesta informació s'està replegant, s'està resumint d'alguna manera i s'està donant a l'empresa dedicada a fer aquestes recreacions per a que la facin el més fidedigna possible. I ja passaríem a l'última acció, que és la vida als masos. I en la vida als masos n'hi havia tres coses, tres línies. Una era el treball de cançoner i danses, que és el que havíem dit antes, que al mateix temps se volia acabar l'últim dia, no? Per el que vau comentar vosaltres, el diumenge, no? Santi? Sí, perquè normalment ho solíem fer el dia que fèiem la festa de les geometres. Entonces és quan més gent acudix i quan té sentit, deixa sentit. Entonces no sé si antes se podria treballar demà en algun puesto, el fer els balls i anar ensaiant i coses d'estes, però principalment el diumenge. Sí, claro, ahí lo que ells feien era el ball este del palo amb les cintetes, això són unes cançonetes que Los borbones, se dice ese que baile. això mos han d'explicar en la cançoneta romera i tot això ja anar provant l'any passat se va fer, si no poc de qualsevol manera tenia d'enguany anar-ho perfeccionant Havíem d'haver ensaiat tot l'any. en un dia, és un dia Però això és més referent a l'escola, ja ha dit, els masos, no? Els masos. i després ahir el que més funciona era el tema dels bureus, en la contornada. No sé si allí a l'escola van arribar a fer algun bureu o allí no... Ara, potser... Jo que jo me'n recordo, Però bueno, els masos cada un se muntaven els seus bureus, les matances... I el diumenge seria acabar... sobretot a Carnestoltes. Estamos en ello. I això és el que... Estem intentant que vagin algun grup de músics a fer-lo. A veure, si podem. Ahir, per a recuperar això se mos fa gran, que diuen alguns, perquè este any mos ha vingut una xica, Verònica, que no està així, ara després vindrà. Ella ve de la Universitat de Wisconsin i ella és especialista en el que és documentació sonora, en agafar, recrear tot el tema de l'ambient sonor, dels sons, de la música, de tal. I ella s'ha encarregat també d'agafar alguna ferramenta per a poder recollir tot el que les cançonetes i demés perquè ho tingueu en bona qualitat. És un bureu d'estos anys de la faena, perquè van així guapos. També, Helena, que està així, ella és ballarina també tenia interès en poder treballar amb vosaltres i sa part, perquè la part de repertori de danses populars i de més també el coneix. I la Genesí, pues feia molts anys que se sabia que en la processó del Corpus se ballaven danses, però feia molts anys que no se ballaven. I estic parlant de, ara farà ja 25 o 30 anys, vaig intentar recuperar les danses del Corpus per a la processó del Corpus. I entre aquestes danses, una d'elles és la custòdia, que és el pal en cintes. Aleshores, si vosaltres teniu idea de com se ballava, entre tots potser podem intentar recrear-la. Per lo menos saber si és la mateixa. A lo millor pot ser que tinga coses comuns,
es la que yo vaig recuperar va ser la que se vaya en València, la processó del Corpus de València. Perquè clar, tenia missa, claro, vam fer missa perquè està molt a prop al Gemesí de València. És que és probable que el mestre Llomet es l'hagués de portar de València. Sí, bueno, y lo que se fa és vestir el pal i tornar-la a desvestir, que és el que normalment se sol fer per així. La tenim també en la processó del 7-18 de setembre de la Mare de Déu de la Salut, que com tots sabeu, el 7 i el 8 de setembre són les verges trobades. Són les festes de les verges trobades. La d'Algemesí va ser una verge trobada en un arbre, en una morera. Entonces, en aquesta festa, en Algemesí, nosaltres tenim molts balls en la processó i un d'aquests balls també és un ball de cintes, però és diferent al del Corpus. El del Corpus el ballaven xics, mentre que el ballaven xiques. També tenim que dir qui ho ballava, però que jo penso que també podem contemporanitzar-ho, perquè actualment ho ballarien tots, ho ballarien uns o els altres. A les fotos que hi ha tots, ballen tots els que n'hi havia allí. Tots, no? Allí els alumnes llevant, igual n'hi ha xics i xiques. De fet, a les Llometes anaven, igual que al canto, anaven xics i xiques, no se diferencia el gènere. Una cosa que a lo millor els pobles no passava, però els nostres sí. Claro, és que ahí també passa una cosa, per exemple, en el Corpus de València, com ho ballaven xics, el vestuari és uno, i no té res a veure en l'altre que us estic dient, que al ballar els xiques portaven un altre tipus de vestuari, era totalment diferent, no tenia res a veure una cosa amb l'altra. Ja, però així no hi havia tant de tema de vestuari i tal. Això ho he hagut que querem veure per ahí a algun puesto i així ho van aplicar la cançoneta que ells en aquest moment se van dependre i ja està. La idea també era que tot això se poguera treballar antes del diumenge, no? I també, no sé si dirien d'ahir dalt, no sé com se diu. A la Mola, vam dir. A la Mola perquè estaria més fresquets i més... Sí, a la Mola... Sí, com les paelles. Però per el palo, que no sabem si... Allà igual sí. Però el problema és que són el mateix. Però el palo així sobre allà. Palo que tenia que ser. Lo que pasa es que hemos dicho que nos va a la memoria de la memoria de la No, el vaig veure el grup que L'avantatge de les danses és que diumenges, després de la festa, sí que hi ha més alumnes i poden ballar més gent perquè, clar, potser no estan demà, però diumenge sí que hi ha més alumnes que Sí, és mirar a veure com ho podem distribuir per anar fent entre avui i demà i el diumenge, el que se pugui anar fent. Les dos que queden era una altra que vaig dir, que era el treballar en la cultura i en el saber que tenim vinculada a les herbes medicinals, a les herbes de cuina i de més, i treballar els baris. Ahir vindrà un tema, Maria Liderany, no? Sí, acaba d'arribar. I després n'hi havia més gent que, bueno, d'esta part, d'aquesta part m'imagino que també, perquè Santi ja havia començat a recuperar, no? Sí, han guardat coses. Es vam ensenyar alguns herbaris que nosaltres tenim en el museu de principis del segle passat, que feien els alumnes de magisteri de 1920, unes coses molt boniques. Molt boniques. Després em porta també unes premses per a les herbes que se vagin recollint se puguen anar secant en les premses i després que se puga documentar i que se puga fer un herbari i treballar també en alguna de la documentació que se té sobre les herbes Bueno, sí, vam parlar de Francesc Boix, que ho vam aclarir, i sí que té un herbari i té una col·lecció de minerals. El que passa que hauríem de parlar en l'única familiar que viu encara, que és molt major i està ingressada a una residència. De fet, és l'heredera i està tot en mans d'ella, però la idea és que això vinguera al poble o fora del poble. I aquesta gestió la farem, però s'ha de fer en molt de carinyo. Per fer altre treball vinculat. I ahir hi havia un grup de gent que s'havia apuntat per a poder treballar en aquesta part. Aquesta part és la que d'alguna forma també ara s'està ficant, s'està treballant prou, ho comentàvem antes no sé per on estàs, en Inés, tot el tema de la salut, no? El que és la sobirania per la salut, no? Tot el tema del saber que anava vinculat a l'ús de les herbes com a cultura de cuidar-te, no? I que no fa falta, potser que per a certes coses vagis al metge si saps com utilitzar certes herbes. Això
en els masos i en els pobles se tenia i no se té, perquè les generacions... Home, vaig a contar una anècdota. Ma abuela la van baixar a la residència en 82 anys o això i va dir, pareu compte, que van anar a ficar-li la injecció, pareu compte que a mi no me n'han picat mai cap d'injecció. No l'havia anat mai al metge. I no cal que te diga altre, doncs se curaven en herbes. Si estàs constipat, la flor de saúc. Això per constipat. Però l'atenció també va bé, la flor de saúc és molt l'atenció també. Bueno, pues esta era una altra de les accions que s'havia intentat de poder fer estos dies. Anar recuperant en un espai... Això també se farà a les llometes. Per proximitat de l'entorn, això se farà a les llometes també, sí. I després la última voladisse en el... La última és reivindicar les dones, posar-nos en primer plano perquè, bueno, tot això naix per això, no? Perquè en la història, quan faltava un masovero o masovera, deia qui s'ha mort, no? I dient, no ningú. I bueno, per això la gent que som de ciutat i d'altres puestos, pues mos va tocar la fibra. I crec que tot aquest projecte naix un poc per això, perquè creiem que sou no ningú, no, sou tot. Venim de vosaltres i la meva part que és la culinària, pues me flipa com en no res feu tantes coses i com cuidàveu, no? A través del menjar i això és el que vull també, cuidar-vos i posar aquestes dones i a la cuina en el primer plan. I bueno, per això necessitarà la seva ajuda. Comencem avui a les 7 en un taller de formatges, que bueno, la gent que sou de si controleu, però nosaltres no tenim ni idea. I res, anirem fent, anirem fent i anireu provant. És el que fem, formatge i vendre i viure de totes aquestes coses. Sí, incorporarem... Sí, la idea era agarrar les receptes d'este i que arriben a tots els xiquets i xiquetes de Signatur, que són 9.000. L'any passat ja vam fer 3 receptes i la veritat que va estar molt bé. I després el que fem és que els xiquets i xiquetes també vagin a buscar on van passar i que es donen compte que tenen un patrimoni material molt potent que n'hi ha que recuperar perquè no s'acabarà tot això. I tindran ja el que està venint, no? Una altra cosa que és interessant, el diumenge fem una paella en Colom. No publiciten massa. Bueno, però també... No, però també hem de saber més o menys la gent que vindrà, perquè... Hi ha paella d'esta... Perquè la gent s'apunta un poc, perquè si no anem un poc a ciegues, igual ne fem massa com ne fem poc. No, hem de saber un poc. D'ací qui vindrà? Cal ser el braç el que vindrà d'ací a dinar el diumenge. I els conto i així Els sabràs. Me necessito uns 35 en total, dels que m'han dit que vindran de més. Dels que no esteu així ja m'ho aniran dient. Però jo tinc un altre compte per un altre costat, que també ne venen uns 30 i pico més. Té una temporalització que és diumenge, que és la festa, no? Hem dit. Però que se pot assajar dissabte, això s'assajarà en un lloc a l'aire lliure o tapat, perquè si no depèn de si és a l'aire lliure o tapat, se pot fer de matí, a migdia o per l'altre. No, això se pot fer al porxe de la mola. O així. O així, sí. I ha de ballar? Qui vulgui. Qui Qui s'apunta a ballar, no? I tots els que vulguin més tard. Sí. Oiga més tard, no? Claro. Doncs vés apuntant. Ara, quan sigui el Bureo, tots han de ballar. Però, per exemple, són el Hamlet o són el Bureo. Entonces... És llet? Llet de cabra. Añadir litros, que s'està calentant, està al 40 o 42 graus. Has posat el coll perquè colli. Molt bé. Ara està calfant-se, no? Està calfant-se, sí. Vale. I ara, què és el que se li fa quan està ja... Ara, que s'acalenta. Sí. I quan està calenta, ahí està picant el coll, que és l'herba crudera de la carxofa. Herba... Sí, explica-m'ho.
És herba? Herba, que és allà d'allà. Sí. Això se m'aixeca, se posa una miqueta d'aigua i se cola. Ahí, ¿no? Sí. I aquesta aigua, quan està ben aixecat, entonces, quan això està calent, la poses a dir, la regires i fa I fa el... Molt bé. A veurem si serà molt. A veurem. A veurem. Això és segur. Si no ens movem a les... Gros, a veure, què és el que esteu fent ahir? Estem colant la herba colera per fer formatge. La herba colera, clar. Si volem ho tornem a fer encara. Sí, que sí està bé. Ah, no. Bueno, això està molt potent, igual que I com l'heu fet, en aigua? L'heu feta? L'heu picat en aigua, soles? En aigua només, no? se banya i se pica. I se pica, en aigua. I poses la quantitat d'aigua. Mira, Sí, sí, sí. això no és complicat. Això se cola. La tornes a matxacar, unes vegades. I l'aigua que tu consideres, la coles i després l'aigua la tires allí, la regires i això se fa formatge. Perfecte, molt bé. Eulotxi, a veure, què és el que estàs preparant? Pues anem a fer el grumo, que li diuen així, que era bullir el grumo de la col, i després se fa julianeta, se salteja, se fan uns allets, un poc de panceta i beberrons. I després farem un bacallà, que el bacallà salat, perquè entonces se gastava el bacallà salat, perquè el peix fresc arribava quan arribava, i el farem fregidet, i en això oli de fregir el bacallà farem un revuelto que servirà de base pel bacallà. Vale. És el que farem avui. Vale. Demà més. Demà més. No puc anticipar res més. Vale, molt bé, moltes gràcies. És difícil de pillar el rovell, però feu-ho a sota la vegada. No ha sigut el regal. Que bo. Sí, jo també soc formatge. No fa falta que bulli. Que va. A quina temperatura té que estar? Que va. A quina temperatura? Apagueu el foc. Que ja me Sí, tiene que estar a temperatura de 21 o 24 grados, ¿no? No. ¿Menos? Apagueu enseguida. Apaga el foc, apaga el foc. Es que yo no lo entiendo. La perfecciona. Ja està. Jo l'havia tocat i deu estar algo més de 40. I està a 42. A 42, pues mira, el meu dit com si fos un termòmetre. Tiene que estar templadita, ¿no? Templadita, està bona. I ara ja se le tira el... Està calenteta. I la de cabra més encara. Sí, està, claro. La d'ovella, si està molt calenteta, se va enseguida i te echa un palo. Ya verás, me va a salir. I si dia el carnero va ficar el dit, a veure, i va aixecar el dit, i li va ficar el termòmetre i és aquí. Los huevos sí. Ahora le pueden tirar para Ara la gent la que no van tirar, no poden calar. Però llavors, si ara no esperem a que... A que vingui la gent. Perquè no... Va, a veure. Mira, no pots esperar molt, o sigui, que això té que estar a aquesta temperatura. No pots esperar. No poden que pique la gent, també No, no. Que és que... Tira un i l'altre, ja està. I com hi ha molt de coll, s'hi collaran seguida. Perquè jo per mi tot aquell s'haurà ja, però no fa mal, No, si no fa mal. I després feines teus ordres, igual que m'ha Això ja, vaig a rentar un gos, sabeu que ho faré no. Però és el formatge o la... I de collar, a por la de mi seria tota collada. Ho tancat bé. És que fa olor a... Mira, bueno. Faltaria que estiguera obert. A veure, ara... Que las sustancias que se ponen después, pero ya como Aquí que li posa coll, sí.
el regirat, la deixes i durant mitja hora o Comença ja a collar. A collar. I quan està collat, ja està collat, entonces puja el sucre per damunt. Quan ja puja el sucre per damunt de la collar, ja està collat. Molt bé. Entonces s'apreta la collar dins de l'olla, conforme està, la vas apretant, hasta que fas una bola. I quan ja tens la bola, doncs la treus a la freitera i la regles i ja està. Molt bé. I després se fa el brull, el requesón. Se bull i se suero, se bull, i d'ahí se fa el requesón, i és el requesón. Molt bé. Yo le compro y allí a la mitad de las cosas que lo visito. Sí, estás muy teta. Ahí, un poquito. Habrá que ver ya la salsa y ya le doy un poco de... Estava veure com fica les coetes estes, estan dures. És que jo, és que nosaltres no hem de prendre. Ai, això el vostre? Tens algun restaurant o alguna cosa? Jo dono de mitjà sí que al col·le de fi portem, de Benassal. Porteu així a les Això que estàs fent ara, aquest és el costava de menjar, I Jacob? Sí, però fem amb copo en quiredilleta, tot xafet, un trinxat, que se diu. Això sí que... com un puré de... Sí. Això vaig a tirar-ho, dic si voleu antes de... Copa de mar, Com està la cosa, Milagros? Me preguntando, claro, que tú... Me interesaba això, Com va? Així va bé, però ¿Qué fem? Ya cuaja, ¿ves cómo ha cuajado? ¡Qué maravilla! Hoy. Mira, mira. ¿Qué? Eso están hechos con el cardo, ¿no? Milagro, con el cardo. Pica este. Ah, pues sí, ¿eh? Con el cardo. Estaven en la I pa n'heu fet alguna volta? Pa. No heu gastat mai el suero per part d'aigua per a fer el pa? Ah, sí, això sí. Sí que n'heu fet? Això ho vam entendre. Ah? Abans, el dimarts de quallant allà. I he guardat el suero perquè no... Però vosaltres heu fet alguna volta? Però això és normal? Es feia voltes o és normal? Ell és d'Inglaterra, és anglès. I allà? I allí segurament... Val. I me diu, no m'has guardat el suero? Jo dic, pues no. Diu, pues guarda-me un altre dia, en vez de ficar aigua, ficar aigua, ficar el suero. Va quedar. Vale, jo li estava preguntant si en esta llet podrien fer quallar abans de fer el... O sigui, ara això ja és quallar, no? Això és quallar. El que passa que quan has de caure, la quallar és molt molleta. És bona. Però perquè quallara més que tindria que fer? Jo mateix calar. Esperar-me. Y ficar un recipient bullir la llet, hay que bullir y le fiques el azúcar. Y después la deixes que no estigui massa calenta, però encara calenteta. Fiques al puesto que vulguis fer la collar, una cullereta de cuajo d'eixe, una cullereta de postre. Però en cada recipient li fiques una cullereta. I entonces tienes la llet damunt, que no estigui massa calenta, però tampoc ja és calenteta. O sigui, que el quai no el tira en el recipient i m'emprenga. No te tira. A cada recipient. Fiques cada tasseta, li fiques una cullereta i ho deixes una miqueta i ho deixes. Jo com ho tiro igual. Que se llegue a cabra. Pues perfecte. De travi no va. Sí que va, sí. No follege, no? No qualla igual. En la de tetrabric que no qualla. La de caixa de que tinc que cartó, agarrar no? una cabra i bullir-la. No té problema.
que venen, Pues si le fiques polvos d'això... no la venen sencera, la venen... Fins i tot la d'orella la venen... Sí, això és museu, museística. La tradició té que tindre, té que estar dins de la vida, té que tindre una cosa, perquè la tradició aplicar a la vida del 2026, això és una què? Ay, me voy a empezar a beber de ovella. Sí, me voy a empezar a beber lo de cabra y ovella. Y si Mari quieres, de cabra. Voy a bueno, ara aquí sí va mirar. Espera, jo penso que... S'heu llevat el... Drap? Que ho fareu... Ah, sí? També, amb ull. Ah, no, nosaltres de cul també també, Però si voleu... No, jo penso que... Sí, volem... I si em deia... Entra per dins, va. A veure, anem a deixar una miqueta. Sense... Tu també li llaves la cara? Estic col·locat, molt, Mira, si voleu que fem una explicació un poc de lo que és esto i lo que heu fet... No parleu que som al silenci, No se calla, no? Amb la Ioli. Sí. Jo el que vull fotografiar tota la gent que mos està mirant. Això ho heu de fer enseguida, I mos doneu la foto. Què esteu tocant, ells? Estem tocant la colla. És el dels estambres. Estem preparant la colla per fer formatge. I compte que teniu que tocar perquè estiga bona. Fer una bola primer i després fer-la allà. Després ficar-la a la traitera. I en això, l'herba conera, com què és, quan se replega, què es fa en ella? Perquè això ja està dins, no? Sí, ja ho he fet. Això se té que picar, no ho has vist tu? Jo no ho he vist, jo estava... Pues se té que picar, anar a picar i anar colant. Espereu. Això s'agarra de què és? De la... Els estams. De la carxofa? Jo no ho sabia, per això dic que... A veure, ho deixa allà d'allà i després fent així. Que la carxofa ja molt berenar. De la carxofa d'allà i després què fas? Se seca? Explica. Si estan ahí en la quallada i no... Jo no una gratuïta. Un ratet ahir el mateix a més canvia serà més fermedera. S'agafa ara que està espigada. I el morter que havien fet això? Jo tinc fotos. No, ja, però era per fer-ho. Jo ho estava gravant, després ho passaré. I els estams els teníeu en aigua quan de rato? Quan de rato han estat els filets de la flor a remullar? Com està, no és gens, això ho banyar-la i picar-la ja. Ja se pot ficar a remullar. Si és vella, que la herbacolera és vella, entonces li ficam a la remulla. S'ha de ficar a remullar, però esta s'ha picat enseguida. Està collida i està collida de una vella. Jo és que ara ja no la veig. Mira, estava així. Mira, és que tenis que falta de sí, en el grup. Tenia totes les esperances que això està la segona vegada. Sí, anaves corrent. Després el bou que sí, ho he vist. Estava així de no sé què només que és, però no sé què és.
Esteu fent manetes ahí, ja. Sí, sí, jo me ve que esteu ahí les mans i no sé... Ahí vaig, què passa? Això és el truco per aquí, que com blanca i jo. Ja vos ho he dit, el meu home, quan jo faig formatge, m'ajuda sempre. Ah, vale. Com té les mans molt grans, me la presta de veure, mig que no te passa. Que l'edat que ell hauria pocs homes que ajudarien a la dona, perquè ell s'ha criat a l'època que les dones ho fan tot. Ja. Ell no ve així, Vale, ¿y cuánta cantidad per litro menos o menos esto? ¿Ahí qué habría? ¿Para cuántos litros? Pues ahí 4 litros que serían de neto. Vale, 4 litros, se ponen remull en aigua, se pica, y cuando está la llet a punt d'ebullició, La se tira... remulles en aigua, després lleves l'aigua, després la piques, S'ha i de la mateixa aigua colar la tornes a perquè picar. no hi hagi. Vale. Després la coles i ja la tens a punt per ficar. Si a la agüita eixa no es tira ahí dins, es tira només la herba. No! Ah, vale, se tira la olla. I tu no ho has vist? No ho he vist, estava ahí. Si hagués picat la herba eixa, on te veig que estaria? Tot ahí dins, ara. Quina llàstima. La llàstima serà que eixirà molt poc formatge. Sí, jo ja ho compré, això també. El formatge? Eixirà molt poc. Pues demà n'hi ha 100 persones, eh? Si la llet... Hi haurà que encomanar-le. Si la llet... Compararem en el de... Això ho vols donar el diumenge? Demà. Ah, doncs demà no n'hi haurà tantes. I l'altre què feu en el que sobra? Ara que bullirem el suero. Després, quan acabarem, això és el suero, Sí. això és el suero. I d'ahí se fa un ull. Y eso se bebía, ¿no? Me contaba que en la época el agua antes de nada la sega o algo, alguno me ha contado eso, que se bebía, ¿no? I què El es fa? suero que se bevia, no. No. I el suero què es fa? El suero el donàvem. El suero el donàvem. Els servents que veníem va fer el gord a la matança. I els masovers, perquè menjàvem un cerdet o dos, que feien gords, Sí, es que en el agua esa se la bebía. Lo van a contar. Molt bona? Eren doble bons, que no viste de formatge. Una miqueta de mel, un sucre, mel, un sucre, i fes una sopa de pa. ¿Viste? Ara s'ha apretat la... D'ovella millor. I això és un poc forçat. Però bueno, això ja ho sabem. I després, esta no sé si brullarà molt, però podem fer l'ull i si no, sopetes de pa. En el bullet echem el suero. Pero probaron, en una escudera de té. Bueno, és un manjar. Provem. A què? Sí, no. Del suero que escolarem també se'l podeu veure perfectament. Feu flan, ja vos asseguro jo que no serà gràcies. Lògic. D'ahir. Val més que no proven de fer blanc d'este suero. I què? Jo dic, ja pots menjar tot el que vulguis que no engordaràs. Light, un plan light. Sí. Ja pots menjar allà que no engordaràs. De sopa. Però bueno, también veia. Molt poc, perquè és un poquíssim més. Pues ara això, el que té ganes d'aprimar-se, li guardem este suero després de bullir i de matí si no hi ha suero. Jo no n'he un gens. No. És comencem, no, ja? És comencem, i com ho vols començar? A veure. Ja està fent tot això? Ja està molt larg. Tu què vols? Ficar ricina? Ai, com tu vulguis. Ai, a panís d'espetat, però bueno, no ho faré. Què fiquem? Tu ja el tens? Està bonito, no? No sé si mi país o esta. Esta és més bonica. Jo traia una que està molt revellat, però... Té idea formeja. És molt rebot, molt rebonit. Avui no ho reconfirà.
Esta es la segona vegada, no? Una miqueta? Un toc. Sí, claro. Home, que a més així n'han de fer un altre. Sí. Si fem estos maquets... No. I la sal què fa quan van a curar-los? A curar-los? Ara no acabes de fer. Pensa que estigui cada dia. Teresa, ne farem un altre, sí. Bueno, pues si no en un altre no ho podem. Això dic, no, ampliguem, no? Però estos... Els lecheros es fiquen en aigua en sal. Però nosaltres ho fem a la manera de tota la vida. Mare, que silencio. Mare, claro. Mira que silencio, Mira, saps què passa? Nosaltres, quan entrem al nas, mullíem de nosaltres i ens assentàvem a fer el formatge. I com teníem molta son, fem així, i el formatge tot hort allà. Pues ara vos contarem que nosaltres ens vam casar. Ara vos parlem un poc, però nosaltres repetitem aquestes coses. Mullíem 3 vegades. Ens alçàvem a munyir a les 5 del matí, perquè per tot que hi havia volia que estiguem a frente que no tinguem calor. Fèiem el formatge. A la 1 del migdia tornem a munyir i tornem a fer formatge. Després tancava a les 12 de la nit, tornem a munyir i fèiem formatge i mongitàvem. Allà a les 4, allà a les 2 i a les 5 amunt. I de mal que ens feia de cansats que estàvem, mongitàvem i no podíem estar quiets. No podíeu dormir, Això mos ha passat a nosaltres. Sí. Però hi havia una època concreta per a fer formatge? Sí, perquè... Quan fa la llet més grassa? No, perquè les ovelles tenien les corderes d'hivern, Per què? les ovelles tenien les corderes allargades. Tenien les corderes La llet que sobrava. No, quan es veníem, mentre estaven ells no, perquè els donàvem menjareta d'ells, però quan veníem a ells ens volíem. Bueno, no hem patit molta de son. Que són, no? I no hem anat de viatge tant com... Hasta que no ens hem jubilat no havíem anat mai de viatge. Ens hem jubilat com a poqueta. Iba així d'inserso, ¿no? Claro, a lo barato, a lo caro. Es verdad. Sí. Nosaltres a lo caro és impossible, a lo barato. Ai, mare, nosaltres som de la postguerra, no us penseu que... Tu eres més jove, no te queixes. Més jove, 5 anys. Va, això no, sí que t'apareix. No te queixes? 5 en mi, i en el tio quants? 10. 7, 10. Si t'emportes 5 en mi? La mare d'ella i m'abuelo, ja que ho dic bé, germans. Perquè ho sabíeu tot. L'abuelo Toni. L'abuelo Toni una vegada vindré una persona allí, no direm qui és, però va ser xina. I l'abuelo està, el tio està ahí dins, que havíem dinat està ahí dins. I quan va veure aquella persona, i en els braços els campalls de cara per fora. Sí, no sé si n'hem de ficar més i un altre, no sé com es gira. Sí, a veure, irà el fill. Agarra una miqueta més. Claro, però tu no ho vols dir ara. No, sí que vol, tu ja l'has estat. Jo l'he portat ja per la segona vegada. Teresa, per què apretes així? Perquè si un isque més. Què fas així o així? Així, Hueco. I ara no anem por ahí. Mira que cuernos. No m'ho pensava que m'ho sabia pel motiu. Además tenemos en Palma de todo. Ai, clar. Ya será, ¿no? Llegó la ola ya. Vosaltres teniu que fer el que jo penso. La setmana que ve, si compreu una miqueta de llet, no cal 3 litros, 5 o 6, Que són servents. i tot el que heu vist avui, ho m'apreneu i ho feu. Així és que t'heu de fer. Però si no, Jo crec que lo difícil és això, no?
És anar xafant així i de repente fa tac, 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 tac. Sí, perquè si no l'apretes bé... Se desfà després, no? No se desfà, però queda feo. De plàstic. Eso sí. Això que és un esquilo? Pero ahí no está este, sí. Sí, usted, pero sabes que... Para curarle todo el suelo. Dos de matí, dos d'esperar. Quatre cada dia, quan fem la tilla. I després volvim per vendre. La vendre més gens. Si agrefen no. Fer 20 al final? Claro que fa calor, tot calent i sol calent i són dos formatges. 3, crec. 3 o 4. Espera, que li la llevem a este costat. No, no, tu vol voltar. Jo li llevo la cara i tu vol voltar. Ara li llevaré la cara a formació. Tanque pa quedar lluent sobre la cara de matí. Però el formatge també. Si no li llevo la cara no queda lluent. La ponteta eixa. El formatge igual se li lleva la cara. Això és per fer-lo lluent? Això. El formatge sense fer El lluent. formatge s'ha de fer lluent apretat. Si l'apretes molt no te cregues que va bé, perquè està bé. Cada coreta. Això ho va fer una vegada el xic. Una vegada el xic vol nomenar i li van dir, dili a la tia que tens que a la gent a la nevera i el farem en vinera. I saps què va fer? Va anar a sa tia i li va dir, El molde el feu vosaltres? No, mon pare me'n va fer una vegada un o dos, però això és tornejat. Sí, sí que sí. Això sí que no hi ha alguna cosa. Si no estigués ben apretat, se resquebrajaria, no? claro, per això va per fundir l'olla, perquè aguante després. I quan pares, o sigui, tu portes l'ebullició a la llet i després apareix i se té que gelar a... La llet no té que bullir. 40 graus. No diuen formatge cruda, Sí. pues és este. És este. Entonces que calentar la llet para que actúe el cuajo y después dejar gelar. Congelar, temperar. Per temperar hasta que se colle, claro. No, això ja està gelat en ella. Ja farà tocar una mica de mà. Ja, jo calculé... Eixa temperatura me noteu Per mitja hora? No, perquè sí, de boca no sé el Aquesta calculo. temperatura ara mos tenia 30. Està per dutxar-se, ja està per dutxar-se. Una olor a cabra del poble. Eixa per dutxar-se, sí, jo sempre m'agrada l'aigua calenta. Entonces això és llet crua. Quan diuen llet crua és per això, perquè... Sí, perquè no està bullida. I per què és més bo la llet crua, no? Entenc jo, bueno, sempre és més car, perquè n'hi ha menys rendiment. A la formigera No, la llet crua, al no alcançar més temperatura, té més microorganismes que actuen també, dic jo, en el tema del guany. Ara, si demà algú s'ho fica mal, ja podeu dir que no ho menjo. No, tranquil·les, així tot el que fem està molt que sí. Passa que ningú ho ha gravat. Quan més buix la llet, més microorganismes estan En fi, m'ha d'un consentiment antes de... No, que si fem mal el formatge, no perquè ens ho han gravat, això que no sigui molt bo, no? Ara té que bullir, ara té que bullir.
I se fa requesón. I se tenia requesón. Ha de bullir, però no ha d'arribar a bullir de barcot. Bueno, això ara va fer una capeta i se fa 2 dies de requesón. Molt bé. I això fa quan fa 4 o 5 vegades ja està. I si fica també en algun... Agarres en un recipient, en un colador, la boca és damunt i l'escorres. Pinches i se corre i se fa un formatge, però... El suero que ja... Això és el requesó. Ja? Això és el requesó. Això és el requesó, ja. Brull. Ara deixem una miqueta antes de fer-ho. Ja ha bullit, Sí. Ara falta ja posar-lo a un dret. Sí, que... Pot ser que sigui molt clar, eh? Sí, això és molt clar. No, esta no, que és massa clara. És molt clar. Doneu-li feina a les estudiantes, que estan morint-se de gana. No volem fer-ho nosaltres. Que nosaltres podem cobrar-los i donar per a ells. Nosaltres ho fem per diners. És que sou avariciosos. És que ho voleu tot. Ja pagarem el Tindre la tilleta. Que cosa més bona. Aguanta. Ja no si té aplicacions. I l'altre el que te dic, l'altre compreu un sobre de Juan Toledo i feu plan i veureu. Estamenya, fer año, no sé qual és. Però és bo, és bo. Què vols dir, això? Que és com si fos cristal·litzat. Mira, ahí que n'hi ha la Ahí algun tercer. Dice año o estamenya. Quina vista, tu. No ho sé. Colates. Ai, mare, està, sobre que bullir molt de rato, està que se desfà. Això és per bullir massa? No, per bullir poc se'n pas, però no, perquè és llei de cabra. Ara, el bull serà molt bo, serà molt finet i molt Mira que bon xiquet pareix, el Marc, ahí. Quan el tenia jo en classe no se portava així de bé. No? I se sangrano que tens allà al costat. Té molt de coneixement. Ara ho has dit, ara ho has dit. Me va fer patir el que no està escrit. I sap que a les abueles mos ha de tratar bé. Té molt de coneixement, Él también es un poco bueno. Recuerda que està molt cascat. Sí, està molt cascat. Així, ara ja fa temps que allà on anem, ja fa molt de temps que allà on anem, el meu home és el major de tots. Perquè li falten 8 dies per fer 77. 87. Com el cunyat ja funciona, que buscarà, perquè va anar molt interessant. 87 Mira quina olor. Eulogui, això ja fa oloreta, Mireu si se poden fer coses de la llei. No, encara se podria fer més. Ara, en lo que queda, què? El que queda ja t'ho he dit. Les sopetes. Feu sopes, feu flans, i el flan és fa un coloreta i se n'ha cristal·litzat. El flan té que eixir en aquesta llet. Un suero que queda. En ese suero... I el reflat com el faries, Milagros? Això d'ell del suero. Ara el suero. Ara ven el hilo. Vas a comprar con la cao. ¿Qué puedes? De Lloza y hacer una foto. És que jo faré. Bé justet este colador, No, però ara no vaig estar.
Mira que bonic, per favor. No pot ser. A mi m'encanta. I després el fet que cada un digui una frase i contestarà de construir. Una oloreta. Una verde de Yuri de Martínez. Una oloreta bona. Sí. Mini, es que de mini, ¿no? Sí. També és Borriana? Què dius? Joan, és una altra tu. No, el penges? Nos han de penjar a algún puesto hasta que se gele y se puede llevar a ese dins. Porque no he hecho solo en un minuto y no lo sirve. Hay que un gancho, pero que no tienes un pal ni res. Ahora me traen de la cuina. A la cuina n'hi haurà. Ahora a la noche. A veure, tireu eixe suro, eh? La copa no, què? S'aprofita tot. S'aprofita tot. A veure, si que se tira el suro. Què vols? Per què estima d'acord? No, perquè demani una elaboració Preparat. Sucre tinc també, que dic de tot. Quin patiment, tu. María, ¿quieres probarlo? Suero, sopetes de suero. Sopetes de suero, vinga. A veure, t'has a veure. A veure com està. Una masilla. Madre mía. Les sopetes. ¿En qué está fet? ¿En el brull? No, suero. El suero. Y pa. Claro. Sopetes. Estos sí que son sopetes. Li heu ficat sucre també? Ostras, pero no tienen cullera. Sí. ¿Dónde van a sacar una cullereta? Ah, unos sopetes. Com està? Per invierno. Bo? Molt bon.